Bé, potser aquest títol m'ha quedat una mica pescaclics. Potser t'esperes que aquest vídeo sigui un vídeo d'odi absolut contra l'astrologia, com si fos un vell carca que està criticant aquest jovent que ara s'aixequen dient que un dia estan en Tauro, que estan en Virgo ascendent. No, realment no. El que sí serà això és un vídeo una mica diferent. Serà un vídeo d'opinió. I sí, la meva opinió està en contra de l'astrologia. Crec que em penediré molt d'haver fet aquest vídeo. La cosa és que l'astrologia té molt èxit. Per exemple, una enquesta als Estats Units a l'any 2016 considerava que un 32% de la població, un 32, una tercera part, considerava que l'astrologia era científica o una mica científica. A Espanya, el percentatge al 2009 era del 29% i estava en creixement. Té molt èxit, i si té tant èxit serà per algun motiu. No ens en podem riure, no ens en podem fer mofa, no podem ridiculitzar-los. Si realment tanta gent hi creu és perquè realment hi ha alguna raó de pes a darrere. Però això és un canal de ciència i per tant hem de ser coherents. Primer de tot, anem a parlar-ho. Hi ha alguna ciència a darrere de l'horòscop? Doncs bé, el que afirma aquesta disciplina és que a la Sol, la Lluna o les estrelles, els astres, amb depèn de la seva posició en una de les 12 seccions en què podem dividir el cel, les 12 seccions zodiacals, depèn de la posició d'aquests astres, això pot determinar la teva personalitat o la teva manera de fer o el teu futur. No vull entrar gaire en explicar perquè això no té cap rigor científic. Que el moviment d'un planeta que passi per davant d'uns dibuixos que ens van fer fa uns anys, d'unes estrelles que estan a milions de milers de quilòmetres d'anys llum, les unes de les altres, que no tenen cap relació entre elles, i de fet aquests dibuixos que fins i tot estan desfasats perquè les estrelles, degut al seu moviment relatiu, la seva posició ja no és la mateixa que fa 4.000 anys quan es van definir aquests dibuixos, doncs crec que això no pot decidir si ets feliç o no. Però, ei, tot i així, ben oberta. La ciència, per exemple, ha intentat demostrar si efectivament aquesta correlació existeix. Una manera de fer-ho, per exemple, seria estudiar el que es diuen els bessons temporals. Persones que hagin nascut més o menys al mateix dia. Aleshores, el seu signe zodiacal serà més o menys el mateix. Els astres estaven al mateix lloc. Mirar si hi ha alguna relació entre els seus tarannàs. Després de diferents experiments que intentaven analitzar aquestes mostres de bessons temporals, alguns experiments amb més de 2.000 parelles, el que van trobar és que no hi ha cap relació més que la pura casualitat. Sí, segur que hi havia dos que havien nascut més o menys igual, que eren igual de simpàtics. Però casualitat. És a dir, el fet que haguessin nascut al mateix dia no correlacionava més la seva personalitat que si haguessin nascut en dies absolutament diferents. Un experiment molt famós és el de McGrew i McFall. A uns astròlegs se'ls va donar un conjunt de documents on hi havia, per exemple, els tests de personalitat o les fotografies de diferents persones retratant el seu caràcter. Per una altra banda, se'ls va donar les cartes astrals d'aquestes persones, però amb una gràcia, estaven desordenades. La feina dels astròlegs era endevinar a quina personalitat corresponia cada carta astral. Els resultats dels astròlegs relacionant cartes i personalitats, de nou, no van ser millors que la pura casualitat. És a dir, fent-ho a xiripa hauríem aconseguit els mateixos resultats. De fet, fins i tot els van donar a provar a persones que no eren astròlogues i van aconseguir fins i tot millor puntuacions que els millors dels astròlegs. De fet, us recomano un vídeo del Quantum Fracture on dedica molt temps a desmuntar tots els possibles arguments d'aquests experiments que intenten dir que l'astrologia és una disciplina científica i real. Tots els experiments que hem fet a l'astrologia, que no són pocs, ens han apuntat a la mateixa direcció. L'astrologia no és predictiva. És a dir, l'astrologia no és capaç de fer una predicció més precisa que la que faríem si ho diguéssim a pura sort. I sí, que no us dic que no pugui encertar, igual que a una persona entre 10 milions li pot tocar la loteria. Però al final no passa la prova de l'estadística. Si fem una mostra prou gran, les seves prediccions mai podran ser millors que les de pura sort. I, malauradament, no podem dir que una disciplina sigui científica si les seves prediccions no es diferencien gaire de la casualitat. Una altra cosa és que el que busquem en l'astrologia no sigui, evidència científica, no la trobarem, sigui alguna altra cosa. I justament d'aquí li deu venir l'èxit. Així doncs, aneu a intentar respondre la pregunta. Per què tant èxit? Per davant de tot, jo no sóc cap expert en psicologia. Tot i que n'he consultat, no us quedeu amb les meves paraules. Aneu més enllà i investigueu si realment esteu interessats. Però el que sí que està clar és que a nivell psicològic l'astrologia està super estudiada. De fet, fins i tot té un nom propi en psicologia. S'anomena l'efecte Forer. Aquest nom ve d'un dels primers psicòlegs que va descriure el fenomen. El seu experiment va ser molt senzill. Va agafar els seus estudiants de psicologia i els va fer un test de personalitat. La gràcia està en què, en lloc de tornar-los el resultat del seu test, descrivint la seva personalitat,
A tots els va tornar el mateix text generalista que havia tret de diferents horòscops de l'època, però amb la gràcia que els va dir que aquests eren els resultats que havia tret el test per ells en concret. El punt clau és que aquest text era un text generalista, era vague i era ambigu. Finalment, els va demanar que avaluessin amb una nota del 0 al 5 quant d'encertada havia sigut aquesta descripció del test de personalitat, que en realitat no era test de personalitat, sinó que era un text de l'horòscop generalista igual per tots. Del 0 al 5, la mitjana va ser un 4,2. És a dir, encara que el text no tingués absolutament res a veure amb ells, era absolutament generalista, tots creien que el text encaixava força bé, que els descrivia força bé específicament per ells. El motiu és que tots al final podien interpretar cada frase generalista vaga d'aquest text per portar-la cap a la seva vida. De fet, les frases més exitoses en aquest tipus de test acostumen a ser del tipus a vegades et sents segur de tu mateix i a vegades no. Per qui no és cert això? A vegades et sents segur i a vegades no, a vegades més, a vegades menys. Experiments com aquests s'han repetit i replicat moltes vegades, totes amb el mateix resultat. Si creus que l'horòscop parla de tu és perquè parla en general i està dissenyat, estan dissenyades de manera que tothom s'hi pugui sentir identificat. Però és que hi ha més. Un altre efecte que ens explica la psicologia sobre l'horòscop és el que s'anomena l'efecte Pigmalió o profecia autocomplerta. És a dir, imagina't que llegeixes l'horòscop i aquest diu alguna cosa sobre la teva personalitat. Encara que tu al principi no ho fossis, si t'ho creus, potser acabes forçant-te a actuar d'aquesta manera i a tenir aquesta personalitat. És a dir, aquesta predicció que al principi potser no era certa, tu acabes forçant-te sense saber-ho a que sigui certa. I això que diu la psicologia a mi no m'ha costat gaire trobar-ho a internet. Amb una cerca ràpida ja he trobat alguns exemples de gent que deia no em preocupa tant que l'horòscop no sempre sigui cert, però igualment intento cada dia que es compleixi. És que així està clar que l'horòscop et descriurà. Això és com un Juan Palomo. Però de debò, aneu amb compte. Els horòscops donen personalitats que són molt generalistes. Si les atribuïu, acabarem potser forçant-vos a tenir una personalitat molt generalista i molt insípida. D'acord, hem vist que l'astrologia no té un bon fonament científic, que la psicologia té molt estudiat per què té tant èxit i la gent s'ho fa tan seu. Però tot i així, ha d'haver-hi alguna cosa més. Hi ha molta gent que no creu en l'horòscop, que té prou esperit crític, i que tot i així segueix consultant-lo i segueix traient-lo. Per què? Doncs perquè té una funció social i no és casualitat que ara l'astrologia i l'horòscop estiguin en auge en un moment en què les xarxes socials i la cerca de connectar amb altra gent a través seu també ho està. Jo què sé, el col·lectiu dels Àries, que tenen en comú que han nascut el mateix dia i realment poc més en comú, però bueno. Al final som éssers socials. Els horòscops i l'astrologia són una excusa boníssima per tal de compartir-nos amb altra gent, per tal de descriure'ns, per tal de mostrar-nos a la gent sense necessitat d'exposar-nos. Perquè no és el mateix compartir una publicació on diguis que els Virgos són un desastre, que no els surt res a la vida, m'ho estic inventant, perdó, Virgos, que fer un tuit dient que tu mateix ets un desastre i que no et surt res a la vida. Espanta. Permet presentar-te sense exposar-te ni mostrar-te vulnerable. I finalment, també hi ha persones per les quals l'horòscop i l'astrologia tenen una certa funció de teràpia. Per exemple, vaig llegir per internet en una cerca ràpida algú que deia «Ja sé que les prediccions no sempre són certes, però el fet de tenir alguna cosa en què creure em fa tirar endavant». El fet d'haver llegit que tornaria en algun moment a ser feliç de nou era tot el que necessitava per tirar endavant i aconseguir-ho ser després. En aquest sentit, l'astrologia no deixa de ser una mena d'acte de fe, una mena de religió. I està perfecte. Així que sí, l'horòscop té coses bones, com qualsevol cosa a la vida. Però per tenir-les de debò, l'horòscop l'hem d'utilitzar amb esperit crític, amb sentit crític. I per aquí van els meus trets. No tothom té el mateix sentit crític. No ho neguem, l'astrologia té molts i molts anys. Actualment és una indústria que ha tingut temps més que suficient per arrelar profundament les seves idees en el món on vivim. Idees que són falses, que són una mentira, però que estan molt ben arrelades. Tan arrelades com perquè hi hagi una massa de gent prou gran que hi cregui fermament i que prengui decisions basant-se en elles. Sense anar més lluny, la primera dona dels Estats Units, l'any 1981, la dona de Ronald Reagan, consultava les seves decisions parlant amb una astròloga. Probablement la dona més important i amb més capacitat d'influència de tot el país, guiant-se per pur atzar. O avui mateix llegia una notícia on una dona gran havia sigut estafada per 31.000 euros per un evident que li deia que li podia llegir el futur. Si aquestes idees d'astrologia, de misticisme, segueixen arrelades a la nostra societat, seguiran passant coses així. És evident que difondre l'horòscop, encara que un mateix no hi cregui, no ajuda a resoldre aquesta problemàtica.
que sí que és posar-se molt tiquismiquis, dir que per culpa que tu hagis compartit el mem sobre l'horòscop a les xarxes, els astròlegs acabin dominant el món. Però, de fet, sí que hi ha una cosa bastant similar, que és el que s'anomena la piràmide de les conspiracions. És una piràmide que jerarquitza les conspiracions de menys a més basades o perilloses i que demostren que, en realitat, es pot arribar a relacionar els avistaments d'ovnis amb denegar l'Holocaust. Al final, creure en una cosa que no és real pot anar erosionant a poc el teu esperit crític fins que passis un punt de no retorn on comencis a creure't coses que realment poden ser perilloses o que poden estar estafat. L'astrologia no és intrínsecament perillosa, però al final no ajuda a reforçar l'esperit crític de la societat i, per tant, és bo intentar no donar-li més bola. Però, que si tu vols a casa teva llegir l'horòscop, endavant, no tinc cap problema, vull dir, al final és la teva vida, fes el que vulguis. Per això, si ets una persona famosa, una persona que saps que la gent t'escoltarà, que arribarà el teu missatge a molta gent, que fins i tot ets un exemple a seguir per moltes persones, intenta evitar donar un discurs o donar més bola a aquestes idees que estan acabant erosionant el sentit crític de la societat. I no oblidem això, que l'astrologia és una indústria capaç de moure molts i molts diners. Per exemple, l'any 1999 es calculava que el total d'americans dels Estats Units gastaven uns 100 milions de dòlars en astrologia i que en aquell país tenien entre 6.000 i 8.000 astròlegs professionals. I compte, perquè és una cosa perillosa. L'astrologia no està regulada i els astròlegs no han de rendir comptes a ningú. Ser astròleg no requereix cap formació específica. Realment, pots convertir-te en astròleg de la nit al dia si saps escriure prou bé textos generalistes. I no solen acceptar gaire debat, el qual també diu bastanta cosa sobre ells. És totalment contraposat a la ciència, on qualsevol argument, encara que sigui contrari a tu, és acceptat si està ben fonamentat, on necessites una formació per poder entrar-hi, on has de rendir comptes no només a la resta de la comunitat científica, sinó al total de la societat. I si no ho fas, pots tenir greus conseqüències. I al final, realment és per això pel qual la ciència és fiable i l'astrologia no. En resum, imagina't que la societat fa uns quants anys hagués decidit posar temps, diners i esforços en fer arrelar la idea de que els testos de personalitat, per exemple, quina princesa Disney ets, pot acabar descrivint perfectament la teva personalitat. Probablement, avui en dia, tindríem a gent boja discutint si avui estan aixecat una mica ventafocs, si estan en Tiana ascendent o en Rapunzel no sé què. I aleshores, a mi em trobaries en contra de la indústria dels tests de Disney. Es tracta de veritat donar-li més bola a un sistema que està completament fonamentat en una mentira, que erosiona l'esperit crític de la societat i que no està regulat. I de debò, que estic parlant de difondre'l. Si tu vols consultar-lo a casa teva, gas. I bé, ara vull acabar el vídeo sent una mica menys aixafaguitarres, que al final això serà un vídeo per plorar. Hi ha alternatives als horòscops que no donin bola a aquesta astrologia, però que poguessin complir les seves funcions socials? Per exemple, fa uns mesos va sortir als stories d'Instagram molta gent que publicava el que l'Urban Dictionary deia sobre ell mateix a través del seu nom. Òbviament, no hi ha cap relació entre el teu nom i el teu tarannà, però complia aquesta mateixa funció, descriure't a la gent sense exposar-te. I ole per la gent que ho vau fer, endavant. Però avui anem a parlar de coses una mica més científiques. Anem a parlar de tests de personalitat. Objectiu, trobar alguna cosa que et descrigui o et categoritzi a través d'un seguit de preguntes. La ciència que ho estudia, si existeix una ciència que ho estudia, s'anomena la psicometria. La veritat vagi per davant. Un sol test de personalitat és molt difícil que sigui capaç de retratar al complet la teva personalitat. I menys mal, vol dir que som éssers mínimament complexos. Un primer exemple de test utilitzat en ciència és el Big Five. Bàsicament, respons moltes preguntes i acaba quantificant diferents aspectes de la teva personalitat. Al final, aquests tests són una cosa bastant objectiva. Et fa tantes preguntes que és normal que sigui capaç de descriure't prou bé. Lo interessant és que aquesta descripció és psicològicament útil. Si el proveu de fer, us deixo l'enllaç a la descripció, veureu que al final del test us demanarà que abans de saber les respostes feu un altre test. El que sí que és interessant per la ciència és saber com una persona introvertida o una extrovertida reacciona davant una altra prova psicològica. Categoritzar la societat és un primer pas per estudiar-la, però categoritzar-la respecte a algú fiable. Però per acabar us vull presentar el test de Myers-Briggs o MBTI. Aquest test és molt famós i ens promet que totes les persones del món es poden categoritzar dintre de 16 personalitats diferents. Un test de 100 preguntes, us el deixo a l'enllaç, et dirà a quina categoria pertanys. Molt semblant a l'horòscop. De nou, un sol test no et representarà totalment. Has de prendre-t'ho amb esperit crític, però són 100 preguntes.
alguna cosa de la teva personalitat allà dintre sí que hi ha de fonament per categoritzar-te. Tot i que, sent sincer, no tant com l'astrologia, però aquest test també mou bastants diners. I és que, per exemple, a les ciutats americanes l'utilitzen molt a l'hora de fer entrevistes de feina o dinàmiques de grup perquè es permet categoritzar una mica la gent. De nou, sense cap tipus d'esperit crític. Però la part xula i divertida és que hi ha una cultura memística de memes i d'humor i de compartir amb gent a quina categoria ets, que és el que realment la fa que sigui divertida i que fa que s'enriqueixi. Molta gent dient, això és molt MFPI per part teva, o burxant-se els uns als altres per les categories que són. De nou, et permet aquesta idea de formar part d'un col·lectiu, aquesta mena de teràpia, aquesta mena d'escriure't sense exposar-te. Tot plegat sense una mentira burda i buida al darrere, que no està mal. Us recomano que, si us convé l'astrologia i l'horòscop, hi doneu un cop d'ull. Aprofito per dir-vos que ara mateix tinc en prevenda unes samarretes de comerç local, de proximitat, Baobac, una tenda excel·lent, on parlo una mica sobretot d'aquests horòscops i enric una mica de la gent que hi creu. Si voleu mirar-les i o comprar-les, podeu fer-ho a les meves xarxes, a Instagram, Twitter, ara mateix estem fent un sorteig, i si no podeu enviar-me un correu a del8atot@gmail.com. Gràcies, fins aviat. Buah, quina turra. Me'n torno a fer vídeos de ciència de bo, que segur que no em faran perdre tants seguidors. Aquest vídeo forma part de la plataforma Neurones Fregides. Podeu visitar cienciaoberta.cat/neurones fregides, les nostres YouTube, Twitter, Instagram, tot el que faci falta, i trobareu molts vídeos de ciència molt més divertits que aquest. I curts.